passat un any, vist que aquesta carta no s'ha respost encara, hem decidit des del Govern de Catalunya, i en concret ja des de la meva conselleria, fer noves passes perquè aquests fets no poden quedar en no res. El que pretenem amb les accions que avui engeguem és que la repressió digital no és inadmissible a Europa en el segle XXI i, per tant, que aquests fets no es tornin a repetir en un país de la Unió Europea. Hem vingut, per tant, al cor d'Europa, a Brussel·les, en aquest cas a la Sindicatura de Greuges Europea, a l'Ombudsman Europeu, per fer-li arribar una queixa formal perquè la carta no ha estat resposta i perquè demanem que la Unió Europea es posicioni sobre uns fets molt greus que van ocórrer al nostre país en l'àmbit digital. Avui farem entrega d'aquesta carta i esperarem que tingui l'efecte que ha de tenir en el cas que, la funció d'un síndic de greuges és, evidentment, fer que les administracions, quan no responen als seus ciutadans o a les seves institucions, aquesta carta sigui resposta i hi hagi un posicionament formal sobre el que va significar la repressió digital al nostre país.